en episodis anteriors. Benvinguts i benvingudes al Colador, un espai on fem entrevistes i tertúlies per curar-nos de veritat a les vostres pantalles, a les vostres cases i, per què no, als vostres cors. Tenim una tertúlia que tela, perquè parlarem de 3 sèries, les 3 sèries del moment. Així que, sense més dilació, vaig a presentar-vos a les 2 persones que m'acompanyen avui. Tenim en Tita Freda. Hola, Tita Freda. Hola, què tal? Hola. Hola. En Morfeio. Bona tarda, venim a xerrar. I jo mateix, Xandaluz. Avui és spoilers total. O sigui, si no ho heu vist, em sap greu, però us ho menjareu tots els spoilers, val? Anem a passar a Andor. Amb el nostre Andor. Fot el pòster. Oh, Déu meu. Quin pòster. És molt xulo, el pòster. El pòster d'Andor. Molt a Star Wars. Parleu vosaltres primer, ara explicaré jo. Bueno, jo vull introduir, simplement, com sempre. Andor és la sèrie potser menys Star Wars i al mateix temps més Star Wars que hi ha, igual que Rogue One. Rogue One, sí. Rogue One, hi ha molta gent que no li va molar i no ho entenc, però bueno, cada un... Per mi és el top 3 de pel·lis de Star Wars. Per mi, la diferència entre en aquest estil és la seriositat de la sèrie, igual que Rogue One també és bastant seriosa, i li dona com un push d'importància, de que tot el que passa és important, no? I que tots els personatges pateixen i tal, hi ha un sentiment... Hi ha unes emocions com molt naturals, per mi més naturals que certes... que Star Wars com a tal. És que Star Wars... jo tinc un problema amb Star Wars, ¿vale? I l'he tingut sempre. I és que no m'acaba... O sigui, no m'acaben d'emocionar les pel·lícules com hauria. Hi ha algunes que sí, però és com que no acabo d'entrar del tot a les pel·lícules. No obstant, on he entrat més a Star Wars és a Clone Wars. I a tot el que ha vingut després de Clone Wars, a part de les pel·lícules que, bueno, m'agraden més o menys, però també és el mateix, em passa el mateix. Però a mi, el tema, tot el que han fet de sèries de Star Wars, m'ha entrat molt millor perquè han explicat coses que a mi m'interessen més, que són la construcció dels personatges. Els personatges es construeixen a partir de temps, vale? A partir dels seus sentiments, les seves emocions, les seves relacions. I tot això a mi m'ha interessat moltíssim més que les pel·lícules, que ja tens uns personatges que són icònics, vale? Que sí que evolucionen, però ja estan fets. Estan bastant fets. Evolucionen, però tampoc tant com evolucionen tots els de Clone Wars, per exemple, no? Bueno, és que són 7 temporades. Clar. Bueno, també cal dir que les... Déu, compares unes pel·lis d'hora i mitja amb 7 temporades. Però al final m'agrada molt aquesta cosa a foc lent, vale, de Star Wars. Sí, jo crec que el que vols dir és que ja ho has dit, però la sèrie t'agrada perquè és molt més pròxima a com seria aquest univers des del punt de vista de les persones normals i corrents, no? Sí. Que l'altre que es queda una mica més amb fantasia i connecta. I misticisme, no? Que està bé tot, però és com... És que no sé com explicar-ho, no? És com... no sé si amb el temps, això suposo que també passa, que amb el temps m'agraden més les coses amb les que puc connectar més que les coses més de fantasia, vale? Per això també m'agrada més coses que jo pugui, i els personatges, pugui creure-me'ls, pugui entendre'ls, perquè em donen més matisos, no? I clar, Andor, per exemple, al final està explicant una cosa, una petita cosa. No està explicant una gran cosa, tot i que és gran, perquè aquesta petita cosa té una implicació molt gran, però estàs allà amb un grup de gent que vol fer una rebel·lió, que està començant, que ve l'Andor allà, envien l'Andor allà, perquè els que hi ha allà no tenen ni puta idea, ¿vale? Així de clar. Llavors, veus una mica aquesta cosa, entens certes coses, val?
entén certes coses de la rebel·lió, entén certes coses, igual que aquí fiquen la part potser més crua de la rebel·lió, que encara suposo no ha explicat suficient, però al final el paio aquest que porta l'Andor, com es diu? El que està a la capital. Jo sé l'actor, com es diu, però... Sí, però... Ara us dic el nom del L'actor personatge. és Skarsgård, l'actor. Sí, bueno, el Asgard. Sí. Asgard no. Bueno, És Skarsgård. Lucen Rael. Vale, No em doncs- sortia el cognom. Clar, doncs aquest, per exemple, quan al final dels episodis, de l'últim episodi, crec, que ve la senadora i li diu hòstia, però patirà gent i tal, li diu és lo que hay. Aquesta és la idea. És No, lo no, que és hay. lo que hay, no. O sigui, no és un conformisme. No, És al revés. No, o sigui, No, no, no. és lo que hay, mala No, sort, no, no. sinó és el que vull. No, no és un no dic com a conformista, dic, és el que s'ha de fer perquè Aquí està la realment... clau. Sí, però és el que hi ha, ho deien en aquest sentit, és el que s'ha de fer perquè realment hi hagi una rebel·lió, fer demostrar a l'imperi que són uns fills de puta. I perquè demostri l'imperi que són uns fills de puta, hi ha d'haver morts. És això. I jo crec que tens raó amb tot el que has dit, però més enllà de demostrar que són uns fills de puta, que això ho sap tothom, que són uns fills de puta. És a dir, la gent ja ho sap que són uns fills de puta. però... El que passa és que els has de fer patir perquè ja no els importi tampoc que Sí, siguin uns fills això. de puta. Entens? Sí. Perquè siguin conscients de que aquells fills de puta els hi estan afectant a la vida directament. I per això fa falta torno a repetir que ja us els heu menjat, però vull dir, spoiler, si algú està aquí que no sap, que no ha vist la sèrie, es menjarà uns spoilers de 3 parells de collons, com fa 3 hores. Però bueno, anem a l'inici. Això és com el terme general, no?, d'això. No sé, Tita, o tu, Morfeus, si vols, parlar una mica de com comença tot això i com ho veieu a l'inici. Tu mateix, si vols, Perquè hi ha un punt d'inflexió, no? Vull dir, l'inici és com molt de parlar una mica d'Andor i després és parlar de la revolució, no? D'això, no? Els 3 primers capítols són com aquells que van posar justament a l'hora quan la van estrenar, que són com Sí. és com un pròleg de la sèrie, és quan surt d'Andor. Jo els veig com un conjunt de capítols, els 3, i a partir de quan acaba el tercer és quan se l'emporten. Sí. A Andor, o sigui, és com el pròleg a l'inici molt intel·ligent de Disney, fica com un pack de capítols que quadren molt bé entre ells. Sí, perquè no et quedes amb allò, bueno, no ha passat res, no? No, és com una altra etapa de la sèrie, està molt guai aquesta idea de Disney, jo no havia vist mai això. Jo he de dir que a mi no m'agrada Star Wars, perquè no m'agrada. Bueno, fins aquí, vale? La respecto moltíssim el que significa. M'està bé aquí tenir gent que no li agradi Star Wars. No, si em sembla bé, Respecto moltíssim la mitologia i jo em poso a la pell d'aquella gent del 1970 piu quan es va ficar al cinema, després de venir el blanc i negre i va començar a veure naus i rajos. Això és el que va significar Star Wars, un canvi total. A mi les sèries em semblen un ben a peluixos i un ben ninots i un ben videojocs, i quan es posa al servei del fanservice, que és totes les pel·lis no m'interessa, però quan es posa seriós i es posa hardcore, com en Rogue One, amb Clone Wars o amb Andor, és el que he dit abans de Tolkien. Té un món tan ric, tan ple té un ecosistema tan xulo que pots ficar històries, i quan les fiques adultes i per gent que no li necessites veure el nou sable làser perquè és de color lila, aquest no havia sortit mai, o aquesta nova nau que el friqui dirà, això pot sortir a Clone Wars al capítol 342. Quan Disney es posa amb aquest pla de barruera, fa pel·lis de merda. Vull dir, la segona trilogia i la tercera trilogia de Star Wars són vergonyoses. Són westerns dolents, però tot això és per dir que Andor m'encanta, és el contrast, que Andor m'encanta i Rogue One em sembla no només una història molt xula dintre del món de Star Wars, sinó que una pel·li molt bona, molt, molt bona. I a més, el Rogue One, a mi el que em passa, i que és el que a molta gent no li agrada, justament, és que t'expliquen una cosa, perquè hi ha molta gent que no li agrada, o sigui, diu, és que no calia explicar-ho, però jo crec que sí. I tant que sí, En relació amb això hi ha un meme que crec que ho explica molt bé, i és una cosa que no acabo d'entendre. Rogue One surt d'una frase, un quart de frase, d'una de les pel·lícules. Hi ha una petita frase que parlen sobre que han mort moltes persones per aconseguir aquells planos. Vale? D'aquí surt tota la pel·li de Rogue One, tot l'argument. Sí. I amb una simple frase has convertit això, i a més, de postre tens una sèrie com Andor.
que Fixa't, t'explique el personatge principal. fixa't que Rogue One no té el robotet típic que t'ha de vendre el pròxim Nadal amb joguines, no té Rogue One no té el rebotet? Sí que el té. Sí que el No, té. però no el maco, la boleta que pots vendre al tu No, seràs no, és que- i tal. Té un robot perquè és un univers meravellós on hi ha robots, sí. És increïble l'habilitat de Star Wars de fotre't un puto robot amb carisma, sigui com sigui. Sí, però una això cosa es nota quan et vol vendre el robot, es nota quan a l'escenari de la peli sortirà un videojoc i es nota quan la nau te la fotrà amb Lego. Bueno, és Disney, totes quan aquestes Disney coses ja les saps. Sí, però és que això a mi em repel moltíssim quan Disney fa això, però en canvi és capaç de fer Rogue One i Andor. Vull dir que sap que Star Wars pot tenir una altra manera de fer-se. Bueno, Rogue que és One, quan a mi Andor- em tenen a mort, a mi allà. A I mi- Mandalorian. Us esteu deixant Mandalorian, Sí, que és Mandalorian un producte de 25, no de 10. No és de dolenta 25. la sèrie, però tendeix massa a la part dolenta de Star Wars que no a la bona, No, a mi em sembla, no eh? no estem d'acord. Jo no estic d'acord amb això. Jo no crec estic que d'acord. Mandalorian es queda al mig camí entre... No per és, mi- no és dolenta, eh? No, Per mi absolut. Mandalorian és excel·lent, el que és dolent és Boba Fett, però ja el Tita... Jo no el considero dolenta, Bueno, no- considero que és un, Anem- un subproducte. Anem a Andor, perquè si no aquí... Sí, jo volia fer la introducció de que sóc una persona que no sóc cap... No, jo ja he dit fan- que jo no és tant com tu, sinó a mi m'agrada Star Wars, val? El tema és que realment les pel·lícules m'han agradat, però no és allò que... em vull tornar-les a veure, perquè el problema és que, clar, havent vist Clone Wars, les pel·lícules... Primer, havent vist Clone Wars, les primeres pel·lícules, les primeres no, els episodis primers, Cronològicament, em van semblar horribles És que ho són, Xeni, de lo és mal que ho fet que són. estan en És que ho tema són. de profunditat de personatges, vale? Perquè te'ls fiquen allà i ja està. Val? Per mi, vull veure les velles, o sigui, les originals, perquè fa molts anys que no la vaig veure i tinc ganes de veure-les amb aquesta visió, perquè al final, quan tens tu una visió del món molt més rica, els personatges els entens millor, val? Llavors, el problema és que això s'ho han inventat per poder-los entendre, saps? Bueno, s'ho han inventat tot, també Sí, t'ho sí, dic. però... Bueno, però si m'ajuda a mi a gaudir més Star Wars, a mi em sembla perfecte. No, digues. Però el que volia dir, Andor. Anem a Andor. A mi jo tenia un problema amb el personatge d'Andor, que és el mexicà, que no me'n recordo com és. Diego Luna. Diego Luna. És que és potser el que em va agradar menys de Rogue One. L'actuació. És bon actor, és molt solvent, és molt correcte aquest tio, eh? No ho fa ni malament, tampoc és el Marlon Brando de... Sí, Però no és dolent, eh? No dic que ho faci malament, però ja l'he vist a altres pel·lícules i em sembla una mica... Em costa una mica en certes coses, val? Cal dir que costa més en versió original que en versió doblada. L'altre dia ho vaig ficar sense voler i la veu que li han fotut a la versió doblada és de... Hola, què tal? Saps? Una mica sí. Seria incapaç de veure Rogue One. Sí, és difícil, la d'Andor, dic. No, i Andor també. O sigui, És allò que se'm va ficar i va aparèixer la veu i vaig treure-ho després, allò que ho tenia d'una altra cosa, perquè aquí Disney ho veu tothom, i vaig dir, hòstia, no li quadra, però quan el veig en versió original em sembla massa estranya. O sigui, massa estranya la interpretació de veu. Corporalment i tot això, no sé, és... Perquè té accent. Sí, Accent però... mexicà, clar. Sí, però em treu una mica en certes Però coses. és que amb una galàxia que tinguis accent tampoc no em sembla estrany. Ja, no, però jo no dic contra l'accent, jo dic contra... Però bueno, m'ha agradat més Entenc el que vols dir, entenc el que vols dir. Té una manera de parlar una mica peculiar. M'ha agradat més S'entén perfectament. a Rogue One perquè realment els matisos i tot això que fa en tema emocional, jo sempre vaig a l'emocional. A mi és el que em tira. Però que que maco com es complementen la pel·li i la sèrie, com la sèrie fa millor la pel·li i la pel·li fa millor la sèrie. És increïble això, lo maco que és quan passa, tio. Perquè viuen en un món que és molt guai. El que passa és que s'ha d'explotar. Sé que hem de parlar d'Andor, però de fet, una de les coses bones de la sèrie que deia el Xan de Clone Wars és que ajuda a contextualitzar les pel·lícules. És a dir, les pel·lis que per si soles els personatges són plans, no tenen massa sentit, a vegades fan coses que no acabes d'entendre, no tenen background, te l'omple Clone Wars, no? I en aquest cas, jo crec que Andor o Rogue One faran el mateix amb
amb les properes, no? O amb les noves, o el que sigui. I entre elles mateixes, I també. entre elles El mateixes. que ha de veure Disney és que l'opinió que té la gent de tot... Perquè estan fent coses amb diferents directors i guionistes i tal. O sigui, jo crec que estan comprovant una mica, coses. No. Disney està intentant marvelitzar Star Wars. Vol fer la mateixa tècnica de Marvel, que és treure tot a tot moment. El problema és que quan vas jugant amb directors més bons, o directors o guionistes més bons, més dolents, et pots trobar que et fotin un Obi-Wan i després et fotin un Andor. Vale? Quan un Obi-Wan hauria de tindre un millor guió, ja sé Tita Freda, però... Un moment, esteu parlant d'Obi-Wan és que és molt fàcil d'explicar. Com a bona o com a dolenta? Jo com a dolenta. Vale. Jo com a dolenta. Jo li poso un passable. Per mi, Obi-Wan hauria d'haver estat molt més ben tractada que Andor, per exemple. Vale? Hi ha un problema, a mi em sembla molt bé que que tractin Andor, però tracta amb Obi-Wan. Hi ha un problema que saps molt bé i per això Rogue One és una gran pel·lícula. Per què has de tractar a Obi-Wan bé si el fanservice te la veurà siguent una merda? Perquè surt l'antic Jedi i Obi-Wan. Bueno, és igual. Un moment, és a dir, els dos sabeu per què passa això. Aviam. El senyor Obi-Wan té les mans lligades i els peus lligats i la llengua lligada. No pot dir ni fer ni coses que se'n vagin d'allà on ha d'anar. M'enteneu? O sigui, ja té un futur escrit, aquest senyor, i un passat escrit. Mira, podrien haver fet el mateix Podrien haver fet 1000 coses, sí. Podrien haver fet el mateix que van fer Obi-Wan, però, ho sento, però dirigim bé, perquè està mal dirigit. Bueno, pot tindre els seus problemes, és evident que no és la millor sèrie del món. La resposta correcta és no fer-la. No li han fotut... Bueno, és igual, és una sèrie que volia tothom, per això la van fer. No li han fotut pasta, aquella sèrie. També. Els efectes són horribles. Els vestits són que sembla que vagin a Carnaval. O sigui, és tot bastant horrible, en general. És on jo vaig, perquè si es fan service, per què vol fer-la bé? I el Ewan McGregor està allà dient no puc fer gaire cosa. Bueno, la diferència, o sigui, un dels problemes, o el problema que et marca més és aquest, és a dir, és un personatge que ja ho té tot fet, no li pots fer segons quines coses. Sí que ho pots fer. En canvi, no. Hi ha 1000 coses que puguis fer. No, els personatges de Rogue One pots fer que facin el que vulguin. Diego Luna a Andor, que faci el que li doni la gana, que hagi tingut la vida que et doni la gana. Pots fer. Igual que el Mandalorian. Pots fer una sèrie transcendental d'Obi-Wan gestionant el tema, gestionant el fet de tota la pèrdua, tot això. Això ho intenta fer al principi i després el converteix en una persona simplement trista i que no sap ni utilitzar la força. Sé que no vol, però és que ni volent ho sap. Llavors, o sigui, quan parlàvem de clichés, aquest tela també. És dels personatges més poderosos i es veu al final de la sèrie. I sé que al principi ha de ser així, però... Això no és criticable. Però matitza el per què, perquè que estiguis tot el rato trist o tot el rato apàtic, això no és una... Jo crec que la sèrie té molts problemes i no són aquests. És a dir, té problemes d'altra mena. Però no és el fet que l'Obi-Wan no sàpigui utilitzar la força. No, jo no dic això. Això té justificació dins de la mateixa sèrie. Ho he dit malament. Això està justificat, però vull dir que no, sí, realment això no volia dir això, realment. Que un drama forçat. El que vull dir és que és el que diu l'Omorfeu. Ell com a personatge està destruït. O sigui, com a personatge l'han destruït, diguem-ne. No com el personatge que està vivint el seu periple, no. L'han destruït com a personatge en aquesta sèrie. O sigui, podria haver sigut un viatge a buscar, no sé, el seu futur, el per què ha de seguir viu. Bueno, ja et fan una cosa que jo crec que la gent no esperava. Utilitzant el temple Jedi també, com es fa, per exemple, a Rebels, per exemple, s'utilitzen els temples Jedi com a lloc on descobrir certes coses que els utilitzen. Jo crec que no sé. No se n'acaben de sortir, però ja et fan una cosa que ningú esperava, que és el fet de tirar cap a la Leia. Tothom esperava que la sèrie aniria d'en vell amb el Luke, sí, però i això no passa. Em sembla magnífic i ben fet. Tot i que a mi m'agrada molt lo de la Leia, el personatge, la nena aquella, a mi m'agrada molt com ho feien i tot. Potser una mica
Bueno, no, és que és Leia, és la Leia. És que jo veia la Leia allà. De El problema maneres... és que tot el que fan amb ella, l'Obi-Wan sembla imbècil. No estic d'acord. Però bueno, Sí. hem de parlar d'Andor. Però bueno, parlem d'Andor. Bueno, res, és igual. O sigui, el tema... O sigui, no sé, per mi el tema d'Andor, aquesta cosa de veure també les contradiccions de la rebel·lió en les mateixes persones que estan dins, no? Els que van a morir al final, vull dir, tot el campament aquest, molt xulo, el campament aquest, tot el campament aquest, que cada un té la seva personalitat i està molt clara i cada un té les seves reticències, cada un tira per la banda que vol tirar. O sigui, només amb aquests moments de calma, vale? Quan llavors van atacar i passa tot i tot això, cada cosa que li passa a cada un és lògica totalment. Perquè t'han construït uns personatges, perquè els han donat temps, vale? Perquè s'ha donat la seva... O sigui, la lògica que tu pots ser aquell personatge i el que passi t'identifica... Si tu et fiques a la pell d'un personatge i el que passa després és lògic, vol dir que el personatge està ben construït. Vale? Perquè has entrat dintre la lògica del personatge i el que han fet després entra en aquella lògica en la que has entrat. Vol dir que l'han construït, que te l'han fet entendre, que podries interpretar-lo, diguem-ne. Saps? Perquè saps com és i saps què faria. Llavors, tot això, per mi ho fa molt bé. I l'estètica és espectacular. I la fotografia... Aquests tonos grisos tota l'estona i és molt, molt xulo. Molt... Fins i tot la ciutat de vacaciones, Marina d'Or, té un color molt raro. A mi em flipa el que anava abans de que mira que rica Star Wars i la mitologia, com toca, que això és molt adult, em sembla, com toca l'administració de l'imperi, tio. Aquí està la clau. A mi això sembla molt xulo, molt xulo. Hi ha gent que ha protestat, no, em flipa. Segurament una mica per tocar els ous, dient, és que a mi no m'interessa veure la burocràcia de l'imperi. A mi sí, i em flipa. Però a veure, a aquesta sèrie és justament per entendre coses internes de l'imperi i internes de la rebel·lió. O sigui, justament el que vols entendre de les entranyes i entendre cada cosa, perquè en les pel·lícules al final els dolents són dolents i els bons són bons, val? És això que deies Morfeo, no? Que passa molt això també. Aquí no tant, Clar, aquí no tant. Aquí els dolents són buròcrates. Els que t'ensenyen són buròcrates amb unes regles, no? I alguns... I clar, hi ha també el rotllo de... Bueno, com tot buròcrata, com tot funcionari, és el rotllo de... Bueno, això no cal... Ho fem ràpid, no cal que ens estem gaire, perquè no tinc ganes de... Saps? No. En realitat, aquí et posen el focus amb els egos. Ara he fotut... No. Et posen el focus amb els egos de dins de l'imperi, és a dir, les batalles de poder, les batalles de... Jo en sé més que tu, i amb un personatge que sembla secundari, però probablement no ho serà, que és aquell senyor que vol fer... O sigui, deu ser l'únic funcionari de la galàxia que vol fer bé la seva feina, fa bé la seva feina, fa molt bé de policia, troba el culpable i rep un càstig. I aquest personatge que acaba menjant cereals amb llet blava a casa sa mare... Genial. És brutalíssim en un món com a Star Wars. És a dir, això és el que jo vull. Vull veure gent que viu en un món on hi ha senyors que van amb làser amunt i avall, però aquest senyor pateix perquè l'acaben de fotre a fer no sé què, quina merda de gestió de residus de no sé on, quan el tio es mereixeria estar, jo què sé... A mi això m'ha flipat, tio, que siguin capaços d'ensenyar aquesta part de la història i si continuï sent tot olor i Star Wars encara... Clar, és que és això. Està molt ben fet, tio. És que no marxa en cap moment és a dir, tu creus, és possible que et creguis que allò forma part de Coruscant. I és molt complicat, tio, perquè no té res a veure amb cap pel·li de Star Wars. Correcte. Clar, a veure, i el tema aquest de que l'imperi encara no és l'imperi que tant no, sí imperi... que ho és. Sí, però no és... sí, però... diguem-ne que aquí estem... He desmuntat el Xen, ara. Aquí estem veient... Fill de puta. Està fugint cap endavant, el Xen, està fugint cap endavant. No, perquè o sigui, es mostra gent que... bueno, que no tem, que no té por de la rebel·lió. No té... O sigui, ells són l'imperi. O
Ho tenen tot. S'ho han carregat tot. S'han carregat Però els Jedi. precisament... Deixa'm acabar. Deixa'm acabar. És que és important. O sigui, precisament per això és l'imperi. Però deixa'm acabar la meva Vinga, dissertació, endavant. cony. La què? La dilatació, has dit? Dissertació. Que no saps paraules, o què? Bueno, ara mateix no vull dilatar. En un altre moment ja veurem. A veure, és que em fas puta tita. No t'ho he convidat. Ja m'has fet perdre el fil. No, a veure, això, que hi ha gent allà que realment es creu que són els amos de tot, no? I al final, bueno, si hi ha un lladre... Què? És igual, un lladre? És igual, tio, no... Què ha d'importar, això? No? I hi ha gent que vol seguir les regles bé, vol ser, així com sempre hem vist l'imperi, és com tots les regles, si incompleixes les regles, és igual. Bueno, aquest és una mica obsessiu, aquest tio, Sí, però és que és això el que és l'imperi, al final. No, però a mi m'agrada la idea de que hi ha gent de l'imperi que és vaga, vull dir, clar, però és que... passo, a mi això és el que m'ha flipat, perquè semblen tots quadriculats. Clar, però no perquè això és una evolució, no? Al final, o sigui, quan tens un enemic que et pot destruir, o que et va destruint, encara que sàpigues que destruir-te del tot és complicat, però que va millorant i et va destruint a trossos certes coses i cada vegada et va destruint objectius més importants per tu, ja no passes tant de tot. Val? No, jo no crec que no és així, Jo crec que no és així el Xen, Jo crec que no és el mateix. Una part sí. No és el mateix ser imperi treballar els comandaments de l'Estrella de la Mort i un altre ser un petit departament d'un poble de merda. Però jo no estic parlant dels corrantes. Aquest és un concret, però hi ha dirigents que també passen de tot. Les pires, clar. Clar, la reunió aquella que tenen en què... Bueno, hi ha un que és el... que hi ha la... Jo crec que us heu de tornar a mirar la sèrie. La dona aquesta, com es diu? La jutgessa. La jutgessa? És com el pèrit, no? Un pèrit. Jo no entenc que... Aquella que li diu 6 anys. Eren 6 mesos, ara són 6 anys. Aquesta vols dir? No, la rosa aquesta que està investigant, la peça aquesta que troba. Però aquesta no passa de tot, és a dir, no sé què està dient. Aquesta és imperi. T'estic dient que... Aviam, tita freda, No, és que no ho estic entenent. Aquesta gent que realment vol investigar les coses i vol treure l'entrellat i vol els culpables, és la gent que ha d'estar forçant tot per intentar que els facin cas. Els altres passen de tot. No de tot, però de moltes coses. És una lluita d'egos, de poders. Clar, sí, és a dir, l'altre no és que passi de tot, és que és seu. Sí, és el seu pati, és ell qui ha de decidir com se fan les coses. Sí, però és ell qui ha de decidir, però és que a més, quan hi ha coses que passen que s'han d'investigar, diuen, no cal investigar-ho, ¿vale? Perquè es creuen més del que... O sigui, tenen un ego... A mi m'agrada pensar que són passotes perquè també es pot cobrar malament a l'imperi i ser un treballador de merda. Però això són els I aquesta és la idea que a mi em vola al cap, perquè mai s'havia vist això. De totes maneres, tornant al que deia el Xen, és a dir, ell deia, no, és que potser no és l'imperi, no? No. Sí, clar que és l'imperi. Ja sé, però encara no és l'imperi. Al revés, és a dir, és l'imperi... Espera't, deixa'm acabar, entendràs el que vull dir. No t'estic traient la raó, te l'estic donant. És l'imperi perquè ells mateixos se veuen invulnerables. No tenen cap enemic. Clar. I l'únic que preveu que poden tenir problemes, tot i ser l'imperi, és aquí diuen, no, que collons hem de tindre problemes. Si som els millors del món i aquí mano jo. És aquesta la lluita que estàs veient. Veu com un patró a lo lluny. Més enllà de la ineficàcia de la burocràcia. Això és el que volia fer-me... Si no m'he fet entendre, doncs és això. Ho has explicat perfectament, Tita. Bueno, perquè ja ho explico tot molt bé. Sí. És veritat. Ja està, l'ego. Sí. Hi ha una cosa de la sèrie molt interessant, que és el que suposo que acabaran explicant, que és el pas d'un personatge individualista, una mica així mequetrefe, una mica pringat també, que és el Diego Luna al principi, és l'Andor al principi, és a dir, és un tio que fa trepitxeos, intenta fer no sé què, pim-pam, un tio que viu el dia a dia. El personatge que és a Rogue One. És que la sèrie va d'això, de fer, Que si us en recordeu, Rogue One comença amb Diego Luna, amb Andor,
quedant amb un senyor de la resistència que li dona informació i el que fa és matar-lo. Clar. Un tio per la causa, conscienciadíssim sí. i tot. I hi ha moltes frases dins de Rogue One que són no saps, li explica a la Jyn Erso, no sé què es deia Jyn, no me'n recordo si aquest era el seu pare o ella, però és igual. Li explica, diu, no saps el que he fet jo, el que he arribat a fer jo per la resistència. Clar, l'Andor dels primers capítols no hi creu amb la resistència. És un lladregot de merda. No hi creu, bueno, i a més creu que viuen sota l'imperi no hi ha cap més remei. És a dir, I els de l'últim tampoc. Els dels últims episodis tampoc. Hi ha un moment en què més o menys sembla com que pugui creure, però... Li agrada la pasta. Torna... No, vale, ja t'entenc. No dic que el d'ara sí, sinó que el de Rogue One és un tio que ha fet coses que no et pots ni imaginar per la resistència. I el de la sèrie, al principi, ara, encara no ho és. Quantes temporades penseu que ha de tenir això, si és que ha de tenir més? 80. No, tindrà 4 o 5, suposo. En sèrio? Jo crec que és d'una, No, home, no. Amb 2 capítols més no et dona temps de res. No, 2 no. Però què més vols explicar? 4, és igual. Què més vols explicar? No, home, el procés aquest... També hi pots colar coses del So Guerrera, aprofites i expliques coses. Perdó. Que se te'n va la veu. Ha de sortir, no, So Guerrera, aquí. No, ja ha sortit. Ai, Manuel, que em trenques el... Potser no he vist l'últim capítol, Has vist el 8? Ahir. No. Doncs... no, sí, clar que l'he vist. So Guerrera, sí, clar que l'he vist. Sí. Vale, perquè si no estem aquí, t'estem fotent... I també és molt interessant veure els deures fets. Clar, però... També és molt interessant veure les diferents vessants de la rebel·lió. És a dir, tens un tio que manega els fils, tens algú que intenta treure pasta, tens el rebel que mata tot Déu, perquè és l'única... El fundament, el radical, el fundamentalista. I una cosa que m'interessa molt i que sempre ha quedat més apagat, més en segon pla, és el Senat de l'Imperi. O sigui, encara no l'hem vist. Bueno, sí que l'hem vist. A la sèrie no. Sí. Jo crec que no. Surt la senyora parlant, sí. No, i abans, i el de la botiga. L'últim episodi, el Senat. Surt la senadora a parlar... Sí, surt al Senat, quan hi ha l'atemptat. Quan hi ha l'atemptat... Sí. Hauré de tornar a mirar. Està allà i en el moment, més o menys el moment que passa l'atemptat i tal, doncs allà, en el Senat, doncs hi ha tots els senadors allà que estan parlant i comencen a marxar i ella està parlant. Ah, sí, tens raó. Però vull dir, no el Senat en si com a Senat, sinó el funcionament, no? a l'evolució, perquè el Senat desapareix en un moment concret. Llavors... Bueno, ja no hi és. Allò és una simple màquina dels desitjos de l'emperador. Però del tot. Vull dir, desapareix del tot. Clar, o sigui, aquí es veurà una mica també aquesta evolució, que també està... Que jo crec que queden unes quantes... No sé si 5, potser és massa, però... Quantes temporades? No, però 3 segur. Disney això no ho fa, Però pensa... Sí. Pensa... Joder, Mandalorian, quantes en té Mandalorian? Ara van per la tercera. I les que farà queden. La tercera. Ara farà la tercera. I les que queden, i tant. A veure, jo crec que pensa que Andor... Ja em tocaràs els nassos, Pensa que Andor aquí és la primera cosa que fa. Pensa que ha d'haver-hi una evolució de la rebel·lió i ha d'haver la lluita entre la bona... Tens raó. Jo crec que com a mínim 3. Entre la bona rebel·lió i la dolenta rebel·lió, que a mi, jo soc Guerrera i els altres. Jo soc molt fan de les coses acabadetes i posadetes a l'estanteria, com diguessin, això queda aquí bé. I em fa mal quan una cosa que m'agrada diuen no, encara durarà molt més. Però en una temporada no et doni. En una temporada no et doni. Però una cosa és que t'estirin un xiclet. Però això té lògica, perquè ha de viure tota la... O sigui, per mi la idea hauria de ser fer les temporades fins a Rogue One, saps? Fins i tot enganxar-ho i tot. Saps? Enganxar-ho potser no, però deixar el personatge en la mateixa situació. Sí, però fer com... Saps? No sé, com... Sí, com fa Rogue One, que enganxa justament amb el començament de l'episodi 4. Molaria molt, perquè llavors podries veure... Et poses a veure marató de... El final de pel·lícula de la història, Veus? I tot el que he dit abans de Rogue One té la seva dosi de fanservice excel·lent. Que sí, que es dura 1 minut i mig el fanservice, però és brutal. Fins i tot a mi que no m'agrada... Però no te'l foten a la cara amb calçador, te'l foten... No, te'l posen al final. Amb lògica. Però bueno, és això. El tema és que jo crec que hi ha molt per que Andor evolucioni. A veure, jo 5 no sé, 3
crec que sí. Això està molt maco sobre el paper, ha d'evolucionar. Però què li ha de passar a aquest tio? Que ha de viure. No, però és que Bueno, ha de fer coses, ha de fer no només moltes és la coses història lletges. d'Andor, és la història de la revolució. I la revolució a les pel·lícules és, en general, és com molt pura, entre cometes, és molt bona. I hi ha l'altra part, que és el So Guerrera, que està fent coses allà que són uns criminals, saps? Ja, és que això està molt bé. Llavors, és a dir, això, ara mateix està barrejat, perquè no hi ha res, perquè només hi ha el So Guerrera i tal, i l'altre que també vol anar una mica cap aquí. Llavors, s'hauran de separar bastant i hauran de viure moltes coses i molts conflictes entre la rebel·lió. Llavors, jo crec que material per bastant, eh? Això que has dit és clau, i és el mateix que deia abans el Morfeu. És a dir, és el fet de convertir una cosa que inicialment és tenim la raó, som els bons, amb potser tenim la raó, però no som tan bons. Mira, l'Ed Cavaller, que no sé si ho han vist. Ja ho saps segur, això? Diuen que són 2 temporades de 12 capítols. Està confirmat, això, ja? No ho sabia. Confirmat, jo no ho sabia. Són 24 capítols i s'acabarà a principi de Rogue One. Em sembla perfecte. Bueno, a mi també em sembla perfecte. Jo deia 3 com un màxim. Bueno, heu dit 5, por ahí. Jo he dit 4 o 5. Us heu escalfat. Però és desitjos i l'altre la resta. Jo he dit 3 com a màxim. Pensava que ja s'havia acabat, no sabia quants capítols hi havia. I escolta, el canvi de musiqueta quan se'n va al paradís aquell, a l'Andor. Allò em va costar, però bueno. A mi també, perquè vaig dir, hòstia, la música... Què ha passat aquí? Però clar, bueno, la musiqueta... Ens ho ha confirmat al chat, que són 2 temporades, som un article. Està... Bueno, també hi ha rumors sempre, però bueno, ens ho creiem. Però que si va bé faran una tercera, evidentment. Em sembla No, si ho acaben a Rogue One no poden fer una tercera temporada. No. No poden. Ho foten després de Rogue One. Bueno, a no ser que sigui 12 capítols d'un cementiri. No, però sí que estaria bé però sí que estaria bé que els que estan fent, que van fer Rogue One i estan fent Andor, que en principi són els mateixos, bueno, almenys alguns, facin altres sèries que no hagin d'estar lligades a això, saps? Amb aquest to. Bueno, clar. Home, jo crec que està funcionant moltíssim Andor. Tota la gent... Crec que és de les sèries amb menys èxit, també t'ho diré. Sí? Home, i tant. El Star que dic, Wars, sí. el fanservice, evidentment, tio. Però... El fan de Star Wars de fanservice, això no ho aguanta, Andor, li sembla avorrida. Bueno, ell vol espases de colors de làser, vol doncs els que ens agrada més varietat, doncs atropel a veure-la, perquè sí, jo no s'ha de demostrar que volem més d'això. Per cert, és molt curiós veure que a la sèrie surt l'Snoke. Sí? No directament. La veu del Snoke és Andy Serkins, Gollum, que surt a l'últim capítol fent d'un altre personatge, que ja hi ha hagut algun malalt que ha dit a veure si aquest se transformarà en l'Snoke. No, és un altre personatge. A l'Snoke li ha posat la veu. Perquè, a més, Snoke és una creació... Correcte. Sí, és una aberració. No ho sabem encara, però amb Mandalorian i tal... A més, sí que ho sabem, joder. Sí que ho sabem que surt al final de la pel·lícula. És un clon de l'original, que és aquest. Clar, que és un clon de l'original. I aquesta escena a la presó, hòstia, em va semblar molt ben construïda. O sigui, molt curiosa. Està molt guai, la presó aquesta. O sigui... I el rotllo de les diferents d'això, que hi ha un munt, competint entre elles per produir, és com... Saps? És com l'incentiu perquè produeixin més. Em sembla magnífic. O sigui, obligues aquella gent a treballar dur per no morir. Sí. Em sembla magnífic. O sigui, es veuen obligats a ser millors, a ser malparits amb els seus companys per no morir. Sí. Tinc ganes de saber, suposo que ho veurem aquests dies, com... Perquè l'Andor al principi està allà, que flipa perquè... Bueno, i a més, es va veient això, que ara a l'Imperi, que amb lo de la rebel·lió, la part que volen és justament que siguin més durs, no? Que és el que diu, que contra més Imperi siguin, més podem... Tindrem més aliats, més que voldran carregar-se... Bueno, vull dir que tindrem més gent que estarà contra les cordes per la rebel·lió. I quan fan això, clar, va allà i el pillen per res.
saps? Sí. Bueno, però és que necessiten mà d'obra, és igual. Sí, el que mà hagis d'obra i perquè també la política és qualsevol que pugui ser el pilleu. Recorda que a la mateixa sèrie diuen que les condemnes canvien. Avui tens 6 anys, demà en tens 22. Sí. I hi ha una especulació que diu que estan fent peces de l'Estrella de la Mort. Tot el que estiguin És fent, molt curiós, això. tot el que estiguin fent, que estan construint alguna cosa, és per l'Estrella de la Mort. Que sí, Perquè- Bueno, és perquè que l'imperi no té més idees, tots els... però bueno, Perquè no té més idees. aquell puto No, trasto, és que dins de l'univers de Star Wars l'imperi destina tots els recursos, o molts recursos, a això. Clar, és que és la seva obra magna, o sigui, llavors... A mi m'agrada que... Veus, això m'agrada. Aquest fanservice mola. Mira si és important l'Estrella de la Mort, que hi ha 2 pel·lícules repetides iguals, fan 2 Estrelles de la Mort. Mira si és important. Cert. Tres. Quina vergonya, per favor. T'oblides que a les noves fan una altra Estrella de la És Mort. veritat, són 3, són 3. I ara Fer van dir falta que una altra. potser continuarien. Evidentment, pel·lícules. fa falta una quarta que tingui la mida de... Dels meus collons, la mirada. Així de grossa serà. Doncs no sé, jo trobo que... A veurem, perquè jo em pensava també que acabava ahir, però no. Llavors tenim encara... 4 capítols més. 4 capítols més que... Això em fa feliç. Té pinta de ser interessants, Ja no es fa això, sèries tan llargues, tio. Us en recordeu Sí, abans antigament sí. que hi havia sèries de 20 i pico capítols? Sí, no, encara n'hi ha. I acostumen a ser sèries que no A veure, t'agraden. però també pensa The Morfeus... Walking Dead. Pensa Morfeus que... S'acaba mai. Que abans No són les sèries no duraven Però ara. una puta hora. Clar, és aquesta. Una hora I tenien- per ser fins, perquè hora hi ha alguna cosa, en No eren general. tan cares, tampoc. Bueno, suposo. Andor és 45 minuts bastant clavats, crec. És la que... Però No ho tinc clar. igualment les sèries duraven... amb 3 crèdits- De totes maneres, jo he vist sèries noves que tenen capítols d'una hora i algo. Sí. I sèries que fan coses molt interessants, com un capítol pot durar una hora, l'altre pot durar 20 minuts, i l'altre pot durar 40. Depèn del que vulguis explicar cada capítol. Això em sembla molt interessant. Si el capítol és bo, ho recomano, per cert, Tales of the Jedi. He vist 2. 15 minuts He vist per dos, capítol, i de moment 15 està minuts, molt bé. no dona per res, i són brutals. De moment els 2 que he vist 2 avui i són... Són molt Molt bons. I La molt veurem molt i bons. encara l'animació- que no m'agrada. I l'animació és Clone Wars. És successora de Clone Wars. Sí. Pues això són paraules majors, tio. És successora de Clone Wars directament, o sigui... Bueno, a veure, no és successora perquè són capítols separats. Sí, però tu agafes aquests capítols, els poses per allà Sí. a Clone Wars, Diguem-ne que són per entendre, bueno, Enriquir. enriquir Sí. a l'univers. Que això, Sí. per mi, és el millor que està fent Disney. Enriquir són l'univers. detallets molt petits d'uns personatges que ja Perquè coneixes. són joies. Perquè com que és més Però- petit i és més assumible i no necessita un pressupost tan gran, és com es cuida... Tot se'n va a cuidar el detall. I cuidar... Està molt bé. Mentre que no ho cremis, està perfecte. Tio. Sí, No, és que no pots cremar. O sigui, No dura pots tan cremar, és poc, complicat. dura tan poc que és impossible cremar res. És com el que van fer de diferents visions de Star Wars, que també estava molt guai, en japonès, diferents animacions. Allò no era enriquir el món, vale? Era No era més canon. visions. Però és un rotllo... No, sí que és canon, però... És un... O sigui, és un disfrute així, saps? És de curtet, molt bona animació, però molt bona, i en aquest cas és tot el mateix estil, que és el de Clone Wars, que a mi m'encanta. Té un puntet molt curiós a la textura. Em dona la Sí. sensació com si estés fet a llapis. La a iaia pintar. que hi ha en el primer episodi... El primer episodi és Ahsoka, o sigui que amb això ja et dic... Però quants anys té Clone Wars? Ja s'antiga amb la tonteria, Bueno, però van fer l'última temporada, la van fer fa poc. Sí, l'última temporada fa molt. Però quan va durar? Quantes temporades són? 7. 7 i me'n falten 7 més, perquè al final arriben a un nivell de qualitat Sí. extrem. O sigui, la sèrie aquella és brutalíssima. Bueno, tindrem Bad Watch la propera temporada, que tot i que al principi em va costar una miqueta, cap al final em va flipar. S'ha anat posant a lloc, I la propera temporada de Bad Watch pot ser bastant guapa. Hòstia, no sé, tio. I una cosa... Que no, Iquidrell, la 7ª temporada de Clone Wars és la millor cosa que pots veure en animació. Sí, la 7ª temporada Sí o sí, i té un guió fantàstic. però I punt. excel·lent.
I punt, i de no fet, em pots potser- formar la contrària. Potser m'agafaré un dia i em veuré la 7ª temporada un altre cop, només la 7ª, perquè és excel·lent i al final és buah, pell de gallina. Jo us dic de veritat, he acabat els of the Jedi i he aplaudit. Bueno, jo l'aniré Aplaudis. veient. Ara, és que tinc... Mira, hauria d'estar fent feina. No he vist Edge Runners, però probablement... És que em diu si la qualitat de l'animació és com Edge Runner, probablement. No sé. No ho sé, no l'he vist. Edge Runner, com que no he jugat a Cyberpunk, doncs no m'interessa. No, em sembla que no cal que hi juguis, però... No? Això que t'endús de bo. Bueno, gent, doncs acabem. Si no teniu res a dir, acabarem. Us acomiado i me'n Programa vaig de sol butxaca, acomiadar Curtet. el xat. Jo crec... Bueno, vinc del vídeo paper joc que pot durar 5 hores, tranquil·lament. Doncs... Espero, Xen, que hi hagi alguna continuació. Podem tornar home, i tant. a rajar. A veure, un el altre dia. bo del colador és que es pot fer el que sigui. I quan no hi ha entrevistes, hi ha tertúlies. Llavors, les tertúlies depèn del que passi. Llavors, bueno, ja veurem cosetes que... El que hi hagi, coses que surtin, que es pugui xerrar de coses A mi així, m'agrada molt doncs xerrar d'això, xerrem. m'agrada moltíssim poder xerrar d'això. I això, doncs ja anirem parlant. Doncs bé, moltes gràcies, gent. Merci, Morfeio, merci, Fred, ha sigut molt interessant. Gràcies a vosaltres. Passar el temps volant, xerrant així. Sí. I bueno, me'n vaig a acomiadar el programa així, en soledat. Bé, gent, espero que us hagi agradat. Ha sigut bastanta estona i jo crec que hi ha hagut bastanta gent aquí aguantant, i la gent que ho veieu a YouTube o a iVox o a Spotify, qualsevol dels llocs on ho pengi, espero que us hagi agradat. I ja sabeu que qualsevol cosa en els comentaris de qualsevol dels llocs podeu donar la vostra opinió, igual que l'han donat aquí al xat en directe. Si no esteu en directe, doncs ho podeu donar a altres llocs, però també està bé que vingueu en directe, que al final aquí hi ha cosetes, que jo tallo cosetes que passen aquí i que no veureu en el vídeo de YouTube. O sigui que només us dic això. Doncs això, moltes gràcies per passar i ens veiem aviat. Adeu!